Bon dia, benvinguts lletraferits! Avui us porto un llibre que és especialment important per mi, per les hores sobretot que li he dedicat i l'apreci especial que li tinc. Li he dedicat hores com a lectora i també com a col·laboradora. I és que, pels que em coneixeu, soc filòloga catalana i castellana i també vaig fer la tesi doctoral a la Universitat de Girona. De fet, aquí us presento la meva criatura, que en aquest cas l'embaràs no va ser de 9 mesos, sinó de 3 anys i 4, quasi bé, i que, com veieu, té 522 pàgines. Però no us preocupeu, no és aquest llibre el que us vull recomanar avui, però sí que hi té una estreta relació. I és que us vull presentar qui va ser Francesc Fontanella. I per això he triat un llibre que és un recopilatori que va fer el grup de recerca NISA de la Universitat de Girona. És a dir, els 3 grans responsables que aquest llibre veiés la llum van ser el doctor Pep Alsalobra, la doctora Eulàlia Miralles i el doctor i catedràtic Albert Rosich. Bàsicament, ells es van dedicar a posar en ordre les poesies més importants, més atractives per al públic i ordenar-les en aquest recopilatori juntament amb una introducció presentant una mica aquest personatge, que perquè ens entenguem seria l'estrella, la crem de la literatura catalana moderna. I dit això, us el presentaré. La meva idea i objectiu avui és despertar-vos la curiositat i que almenys a partir d'ara conegueu qui va ser Francesc Fontanella o almenys us atreviu a llegir-ne algun dels seus poemes. Comencem. Primer de tot, ens situem al segle XVII. Pel que sabem, va néixer cap al 1622 i el seu pare és Joan Pere Fontanella. Alerta! Ell va ser el famós de debò. El carrer de Barcelona, Fontanella, el que surt al Monopoli, no és dedicat al meu escriptor, no. És dedicat al seu pare. Resulta que va ser un famós advocat d'una família olotina i que, a més, era molt amic de Pau Claris. Les relacions, el poder, ja se sap. Llavors, si busqueu Fontanella i us surt una imatge, serà el pare, serà Joan Pere Fontanella. Podem imaginar que el fill s'hi semblava? Potser sí, qui sap. Però almenys és el més a prop que n'estem. En canvi, la mare venia del Rosselló. Dada important, la retrobarem. Aviam, Fontanella era el fill petit del matrimoni i resulta que ja amb 16 anys va participar en un dels llibres del pare. I és que el pare, com he dit, era advocat i per tant tenia llibres de lleis i eren llibres en llatí, llibres densos. Però hi ha un llibre que es diu el Cataloniae Decisiones, perdoneu pel meu llatí, on Fontanella, amb només 16 anys, ja hi publica un poema dedicat al seu pare, en honor i glòria al seu pare, que es diu De la que el Llobregat verda ribera. I és així, amb un to gongornià, amb una sintaxi complexa, amb un lèxic complex i tot plegat ple de mitologia per explicar-nos que el seu pare era el crac en lleis jurídiques. Si us preocupa no entendre aquests poemes, perquè evidentment estem parlant d'un autor barroc, com seria del nivell de Góngora i del nivell de Quevedo, no us preocupeu, l'edició està perfectament anotada perquè pugueu entendre vers per vers cadascun dels poemes. Per això ens hi vam dedicar tantes i tantes hores. No us preocupeu, estan accessibles per tothom, de veritat us ho dic. A més, aquest home, amb 16 anys ja era, per tant, un geni, Fixeu-vos, el trobem amb una vida completament activa a Barcelona. Escriu poemes d'amor, escriu cartes picantones, per dir-ho suaument, a monges, ole. Escriu un panegíric en honor a Pau Claris. A més, no descuida els seus estudis. Resulta que és doctor en dret civil i en dret canònic, és a dir, segueix en certa manera el camí del seu pare. I no només això, també és autor de 2 obres de teatre, la tragicomèdia d'Amor, Firmesa i Porfia i autor de Lo desengany. I ara estic segura que molts de vosaltres m'esteu dient i com és que jo no coneixia aquest personatge que era el crac literari, que era l'estrella dels certàmens de la Barcelona del segle XVII, que era l'autor de referència? Com és que no el coneixem? Nois, aquí tindríem diverses teories al respecte. Primer, podríem pensar,
Podria ser perquè som una llengua, parlem una llengua, perdoneu, que no té estat i per tant no hem reivindicat com Déu mana la nostra pròpia tradició. Podria ser perquè tenim molts complexes respecte de la nostra pròpia creació literària com a país. Podria ser perquè ens comparem amb el segle d'or castellà. Podria ser perquè el propi llenguatge de l'època no l'acabem d'entendre, o perquè senzillament s'han anat repetint les mateixes dicotomies entre el que és la Renaixença i el que és la literatura de l'edat moderna sense reanalitzar-les de nou, i per tant senzillament falta estudi, o perquè ens falta que ens la posin a l'abast i que la reconeguem. Podríem estar hores debatent aquest tema, però senzillament així és. Espero que almenys aquest vídeo us serveixi per despertar-vos la curiositat. Val? En tot cas, aquest home també estava implicat en la política del país, no podria ser d'altra manera tenint un pare advocat amic de Pau Claris. I és que va participar activament en la revolta... En quina revolta, reis meus? La revolta dels segadors, òbviament, aquí que el tenim, riu-te'n tu de Puigdemont. Què va passar? Doncs que els Fontanella estaven massa implicats i es van haver d'exiliar. Si no, ja estem parlant de refugiats polítics al segle XVII. I és que quan es va pactar que el Rosselló passava a formar part de França, van ser molt els catalans que, com que estaven molt implicats políticament i van ser, per tant, perseguits per la justícia, se'ls van treure totes les possessions i béns que tenien, es van haver d'exiliar. D'entre ells, la família Fontanella. El pare no, perquè el pare ja s'havia mort, però sí que els germans, etc. se'n van anar cap al Rosselló. Aquí va canviar totalment el to de Fontanella. Si el Fontanella que trobem a l'etapa fins a 1652 és un Fontanella bastant alegre, bastant vitalista, però alhora sarcàstic, irònic, molt propi del barroc i amb molts, he dit ja molts, embolics amorosos de tot tipus. Una misteriosa Nisa, una misteriosa Gileta, diverses misterioses dames. Trobem un to completament diferent a partir d'aquest exili polític. I és que l'home, per començar, primer es torna a casar, ja s'havia casat a Barcelona, se li mor la dona. Es torna a casar al Rosselló, se li mor la dona. Un desastre, pobret. No se li acut res més que què faig? Em faig monjo. Sí, després de tenir tots els embolics amorosos aguts i per haver amb dones de tot tipus, va i es fa monjo. Per quin motiu? No ho sabem, nois. No està clar, potser perquè realment creia, potser perquè la família que estava al Rosselló i volia aposentar-se, volia posar les arrels, va decidir que seria una bona posició per al fill que comencés una carrera religiosa. El cas és que s'ordena religiós i fins i tot, quasi bé va formar part d'una llista dels candidats a ser bisbe d'Elna. Al final no es va acabar complint, però allà que el trobem, per tant, alerta amb la posició de la família. D'acord? El cas és que al final, tristament, Fontanella va acabar morint al Rosselló, va convertir-se també en doctor en teologia, perquè havia entrat a l'orde dominicà i va anar ascendint, i va acabar morint sense poder retornar mai al que seria a Catalunya. I ara tenim les seves obres escampades en manuscrits a diversos llocs del món. I per això des d'aquest grup de recerca de la Universitat de Nisa es va decidir posar una mica d'ordre amb tots aquests poemes, cartes, obres de teatre, etc. i editar-les. El llibre que jo us recomano avui, el O he de morir o he d'amar, que és un vers potentíssim de l'obra de Fontanella, ideal per titular aquest recull de poemes, és imprescindible per introduir-nos en la figura del que és Francesc Fontanella, que si després us agrada, hi ha molt més per llegir. Endavant, tindreu tema per estona. Si algú s'anima, a més tenim la pàgina digital de Nisa, nisa.cat, superfàcil, on trobareu els poemes. Tots els poemes, més de 300 poemes, editats, anotats, posant les diferències entre els diversos manuscrits. I tot això
gratis i disponible online. O sigui que ja no és excusa dir, no sé, el barroc català, qui hi ha allà? Vicent Garcia, no? Ja està, el rector de Barcelona. Doncs no ens podem oblidar de Francesc Fontanella. Penseu que en l'època era un autor molt i molt conegut, molt més ambiciós del que podria ser Vicent Garcia en un àmbit més formal, que a més no només es dedica a poesia, sinó també a teatre, molt influenciat evidentment per Góngora, evidentment per Garcilaso, però també amb un estil propi i que el diferencia de la resta. Per tant, des d'aquí, bàsicament us vull recomanar aquest llibre. És un llibre molt important per mi, és un llibre molt especial per mi, que vam treballar el conjunt de becaris i col·laboradors del projecte perquè tirés endavant, però que sobretot es va dur a terme gràcies a Doctor Barcelobra, Miralles i Rossic. Des d'aquí, si m'esteu veient, una salutació per tots vosaltres. I també que va portar endavant l'editorial Empúries. La podeu trobar amb una edició per 17 euros en paper o amb una edició de 6 euros en e-book, evidentment en català, òbviament, això ja ho donava per fet. I sobretot us volia recalcar que no us faci por llegir poesia. Soc la primera que a vegades costa llegir poesia. No és el mateix llegir un poema que llegir una novel·la, no és tan fàcil, requereix un esforç, requereix temps, però és que a vegades val la pena. I en aquest cas, creieu-me que us ho val. Primer teniu una introducció fàcil, que us posarà en context del personatge, us explicarà el que jo us he explicat d'una forma molt més extensa, explicant-vos molt més els embolics, el marro, tot el que vulgueu. Però a més us trobareu una sèrie de poemes seleccionats especialment perquè siguin atractius al lector i explicats, resumits, anotats, vers per vers. Què més voleu demanar? O així o mai. I si més no, si em dieu no, la poesia no està feta per mi, penseu que teniu les dues obres teatrals. Tragicomèdia d'amor, fermesa o profia o Lo desengany. No se sap mai. O si més no, quedeu-vos amb que Francesc Fontanella va ser un gran autor de la literatura catalana moderna. Simplement, si us quedeu amb això, ja sentiré que el meu vídeo ha valgut la pena. Moltes gràcies a tots si m'heu escoltat fins aquí. Espero que aquest llibre us agradi. Ja sabeu que és un llibre que m'ha arribat especialment. Hi he dedicat moltes hores. Per si algú es demana, per cert, quins poemes són els que me vaig ocupar jo. Són els poemes de Gileta. Cada vegada que en el recopilatori trobareu la paraula Gileta penseu, oh, Gileta, la biblioteca. De fet, tinc el meu compte de Twitter personal es diu Mar Gileta, fent un joc de paraules amb Marta i Gileta entremig, que era el sobrenom que me deien en el grup de recerca degut a passar-me 4 anys de la meva vida es diu ràpid, investigant, editant els poemes amorosos entre Gilet, àlies de Fontanella, i Gileta. Si voleu saber qui és Gileta, ho haureu d'investigar, o potser ho deixarem per un altre vídeo. En fi, si voleu saber més sobre els llibres que aniré explicant, nois, a l'Instagram, a Biblioteca. Si voleu saber què estic llegint, què estic fent en el meu dia a dia, al Twitter, també Biblioteca. I si no, simplement poseu-me gràcies o... gràcies, dic, perdoneu, poseu-me m'agrada el vídeo, si em poseu gràcies ja em moro. No, poseu m'agrada el vídeo. O deixeu-me un comentari i em fareu molt feliç, mare meva. Moltes gràcies a tots i que vagi molt bé. Llegiu molt. Adéu, lletraferits!